Em dic Maria Esquerra i Olivés, porto 37 anys treballant a l'ICS, soc metge de família de l'àrea bàsica de la Vall d'Algès i estic a Torelló. Doncs vaig venir a Torelló l'any 77, llavors encara no hi havia ambulatori, passàvem la consulta a casa, es va obrir el primer consultori al cap d'un any, i l'àrea bàsica va començar a funcionar l'any 93, fins ara. Vaig ser el primer director de l'àrea bàsica fins al 2007, en què vaig deixar el càrrec i vaig passar a ser metge de família i fer només les meves activitats com a metge de família. Bé, jo vaig... quan vaig tornar de la mili, hi havia una plaça lliure a Ripoll i me la van donar, em van donar la internitat. I vaig estar-hi un any. El que passa és que llavors l'ICS va convocar quasi totes les places que hi havia vacants en aquell moment, ocupades per interins. Però la meva plaça de Ripoll estava encara compromesa amb unes oposicions anteriors que es feien encara a Madrid i no sabia quan es convocaria aquella plaça. Aleshores jo vaig pensar, doncs has d'intentar, o t'esperes a veure si treus aquesta per Madrid, o bé intentes a veure si en trobes una altra. I curiosament, jo venia molts diumenges a buscar el diari, a comprar el diari aquí a Torelló, perquè tenia la família de Sant Quirze, venia de Ripoll, venia fins a Torelló i comprava el diari. I la persona que em comprava el diari em coneixia, jo sabia que era metge, i un dia em va dir, escolta, diu, s'acaba de morir un metge d'aquí a Torelló, igual a tu t'interessaria la plaça. Jo era just el que buscava, estava buscant una plaça, era una plaça més gran que la que tenia Ripoll, llavors es cobrava per cartilles, sabia que cobraria més diners i m'anava perfecte, com en ell el dit. Total, que la vaig demanar i me la van donar. Vaig guanyar el concurs oposició que es va fer en aquell moment. La meva sorpresa va ser que quan vaig venir per prendre possessió vaig anar a saludar l'alcalde, que és el que es feia llavors, i em va dir, miri, diu, li hauria de demanar un favor. Diu que és que renuncia a la plaça. Dic, home, és que alcalde, aquesta plaça, jo em feia molta il·lusió. Diu, és que resulta que el metge que es va morir tenia una filla i ha estat ocupant la internitat fins... ara. I ara l'haurem de fer fora si vostè ocupa la plaça. Li vaig dir que no, li vaig dir, miri, diu, demani'm el que vulgui, però això no. I després em vaig assabentar. Després la veritat és que l'alcalde em va donar la mà, em va acollir com a metge del poble i em va ajudar sempre, després va ser pacient meu i érem molt amics. Fins que es va morir vaig ser el seu metge. Però després em vaig assabentar que hi havia un metge que estava per aquí a la vora, que l'alcalde es havia assabentat que també volia demanar la plaça i el va poder convèncer abans que la demanés de que no la demanés, i no la va demanar. L'únic que no sabia que la demanaria també seria jo, que vaig ser l'únic que la vaig demanar, a part de la doctora que estàvem dient. Bé, n'hi ha una que penso que és molt representativa de l'actitud de les persones, que no sempre són iguals, que és que al principi, que quan es va obrir el primer ambulatori, jo en el meu torn, que era de 5 a 7, cobria dues hores, érem un auxiliar, una infermera i jo, i un zelador. Aleshores, passàvem la consulta, l'auxiliar, l'infermera i jo, i sempre fèiem les visites, estaven elles juntes, però sobretot fèiem moltes cures. Una de les cures que fèiem més sovint era que aquí a Torelló hi havia molta torneria, ara no n'hi ha tanta, i hi havia molta gent que es feia talls a les mans, alguns que eren una miqueta complexes i que te passaves bastanta estona. Quan veníem, havíem de deixar la consulta, i jo em posava a cosir i l'infermera m'ajudava. Però se'ns enredaria tot molt. I un dia l'infermera em va dir, escolta, diu, si et sembla, doncs a partir d'ara les sutures ja les faré jo i tu continues amb la consulta. I em va semblar fantàstic, perquè allò era una càrrega doncs, que ens desmuntava completament la feina. I a partir d'aquí jo penso que això pot ser un element de reflexió dels papers de les infermeres i del paper de cada qual i de tenir una miqueta de mentalitat oberta pels canvis.
Bé, l'ICS m'ha permès desenvolupar-me professionalment, és a dir, al principi pràcticament teníem, només teníem el contacte directe amb el malalt i el fonendo, posteriorment s'han pogut demanar proves complementàries, i a mi personalment m'ha ajudat molt que l'empresa em convidés a formar-me en ecografies i poder fer les ecografies directament aquí a l'àrea bàsica. És a dir, penso que ha sigut una eina o el lloc on m'he desenvolupat professionalment i que m'hi he trobat bé. Bé, el record és l'evolució de l'empresa i de la sanitat de Torelló des de que estic aquí a l'any 77, en què vam començar visitant a casa, amb què la meva dona o la dona de tots els metges ens ajudaven a passar la consulta, a fer les receptes, a fer les cures, etc. El primer consultori encara amb sanitat no reformada, la primera àrea bàsica amb la que vaig començar com a director, el canvi de local quan ens vam traslladar en aquest centre que estem ara, i bé, i el futur que pugui venir.